de la Cursa Popular de Sant Andreu. Ara sí, noies, nois, us esperem a tots a la línia de meta, a tot, i aquest petit retard esperem que gaudiu al màxim d'aquesta edició número 38 de la Cursa Popular de Sant Andreu. I vinga, va, seguim animant les nostres atletes, els que tenim aquí ressortim davant les instal·lacions de l'Atenció Sant Andreu. Recordeu, d'aquí un quart d'hora veurem el primer classificat creuar aquesta línia meta. Després, 40 minutets, veurem els altres classificats també passant per sota de l'Atenció de Barcelona.